Fernando. Ja està, ja està. Arran d'una exposició que vaig anar a veure al Palau Robert sobre els 500 anys dels comedians, de fet no anava a veure l'exposició dels comedians, anava a veure l'exposició del Club Super 3 perquè em vaig confondre i pensava que era l'exposició del Subclub Club Super Sex i bueno, vaig dir, això és el meu. Em van venir al cap una sèrie de reflexions que voldria compartir amb vosaltres. En aquella expo commemorativa hi havia un moment en què un intel·lectual rememorava quan algú altre del règim del PSOE, no recordo el nom perquè és una persona que ha passat a la història i està en una capa històrica, el Zeimero Adolfo Suarenca. Doncs en aquest personatge del PSOE el van cridar per crear una nova façana artística de l'estat a l'exterior. Concretament parlava de la representació artística internacional d'Espanya perquè segons el tal ministre en aquell moment Espanya tenia molt mala imatge, com si mai n'hagués tingut alguna de bona, però bueno. Diu, i és aquí en què els comedians comencen a rebre ajut institucional per rondar per tot el món. Au, té una furgoneta, au, té un catxo de cartolina, au, té un capirote de paper maché. I culmina... i culminar amb la trajectòria internacional que tots ja sabem i que l'exposició commemora com un triomf del qual ens hem de sentir partícips. Cal que sentim, que ens sentim part dels comedians perquè els comedians són part del nostre esperit transgressor. Transgressor! Una merda transgressor! Això és el que dic jo. Podria estar hores i hores parlant de lo poc transgressors que són els comedians i de lo poc transgressor que és una mena de ONG de hippies que viuen en una tenda de campanya i que acaben amb un rotllo artístic tan poc transgressor com és la puta òpera, que és una carcamalada, que és pitjor que els toros. Ok? El que sí que vull fer-vos notar, però no vull embrancar-me en aquest d'allò perquè no penseu que aquest discurs està articulat per l'enveja, no està articulat per l'enveja, està... se m'acaba. El que sí que vull fer-vos notar és que hi ha certa maniobra des del poder de crear en determinats moments de la història una rèplica artística d'allò que es vol destruir o desactivar. Penso en aquest moment de la transició en què un ministre crida una companyia de teatre que fa una simulació de vida al carrer per acabar precisament amb aquesta real vida al carrer, que és, com qualsevol forma de vida, sempre una amenaça pel poder. D'alguna manera, el poder crea un espai on allò que vol destruir pot seguir vivint. De manera... és com quan el dolent dels superherois es fa passar pel bo. O de la mateixa manera que quan un obre un zoològic, dius, obriré el zoològic, mataré tots els animals. Tinc el zoològic, sóc un defensor dels animals. No, doncs és això el que fa el poder, eh? Per on anava? Fa una còpia en ambre d'aquesta cosa i aquest ambre, aquesta rèplica, és el que la política institucional prioritza de manera que ningú la pugui acusar d'esclafar una cosa que de fet i d'alguna altra manera està promocionant. Altres moments on m'ha semblat veure clarament aquesta reacció és com mentre Europa a la guerra dels Balcans s'estaven matant milions i milions de persones, doncs a tot arreu d'Europa tots els festivals de Canes i les alfombres vermelles, el Costa Rica, oi quines pel·lícules més felinianes i més divertides i quins coloraines, i a totes les festes majors hi havia una fanfàrria de gallegos d'aquests d'allà dalt tocant... tocant el d'allò, no? Una cosa tapa l'altra, una cosa et permet fer l'altra. Pot ser que l'objectiu de l'art quan imita la vida sigui senzillament per substituir-la amb el beneplàcit de les institucions. Un altre exemple, es va posar molt de moda el mestitzatge i la marca Barcelona i el multiculturalisme i el socanalla i tal i qual. I mentre tothom picava de mans i ballava les macacades aquestes de merda, què estava fent la institució? Doncs estava carregant el Raval, estava fotent aquesta rambla panòptica, que és un sistema de control arquitectònic. Per explicar-ho en una metàfora entenedora, bueno, aquí ve un rotllo que no té molt a veure, però bueno, me n'he donat ara. Bueno, vull dir que d'alguna manera el poder intenta canalitzar les tradicions. Jo soc d'un poble on els diumenges no teníem altra cosa que fer que anar al pont de l'autopista a tirar pedres als cotxes dels domingueros. És una tradició que a mi sempre m'ha semblat molt maca, però és una tradició que darrere dels grups de diables i els grups de grallers doncs s'ha perdut irremediablement. Sí. I llavors, per què el poder practica aquests processos de substitució de tradicions? I què podem fer nosaltres com a persones creadores, o el que sigui, creadores és un adjectiu que no m'agrada gaire, per aturar-los com a persones? Què podem fer com a persones per aturar-los, reconduir-los, o no veure'ns involucrats amb l'excusa superficial de guanyar-hi quatre xavos? Vaig a positivar el discurs perquè si no semblarà que només critico. Alto, calleu. Em pensava que ja venia el cantaor.
La meva proposta constructiva al respecte consta a l'estil dels programes empresarials de la indústria americana de l'armament de tres lletres que vull que repetiu. Les tres is, repetiu! Les tres is! Molt bé, i el nostre art, per anomenar d'alguna manera qualsevol cosa que fem, que respirem, el que fem quan ens belluguem, la manera en com intentem incidir la vida sense res aparentment pràctic per la vida, tot el que fem, aquest rotllo tondo que portem a sobre, cal que sigui, repetiu, irrecuperable! Irrecuperable! Inassumible! Inassumible! Inadmissible! No! Idiota! No, idiota no! Idiota! Quatre! Inassimilable! Irrecuperable, de manera que no fem res que pugui ser utilitzat pel poder per acabar fent òperes o cerimònies d'obertura dels Jocs Olímpics. Inassumible! Perquè el cost del poder d'intentar apropar-se paternalment als nostres espais de creació ha de suposar la destrucció o ensorrament sistemàtic d'aquest poder. Inassimilable! Perquè no hi ha d'haver res en el que fem, res que ells puguin entendre, comprar, analitzar o utilitzar. I encara aniré una miqueta més lluny i faré una utòpica proposta final. Si el poder ha pogut fer una rèplica parc natural de la societat civil per poder acabar amb ella, podem, amb el nostre art, crear una rèplica del poder per acabar destruint-lo com si fos una falla d'aniversari? Podem? Sí! Sí que podem! Sí que podem! Vosaltres, tan bé com jo, sabeu que per posar Catalunya potes en l'aire només es necessiten 20 persones. 20 persones amb un veritable esperit i amb una veritable predisposició per fer-ho. I dic 20, comptant que dins d'aquestes 20 persones ja n'hi haurà 15 que no faran res. I n'hi haurà 5 que seran infiltrats dels diferents cossos policials de l'Estat. Un moment, un moment. 5 minuts de la vida dels humans són 2 i mig del Roger. Fem 10 minuts del Roger, no, 5 minuts del Roger, que són 10 nostres. Un moment, jo faré un coro que farem tots. Feu el que feu, no entrem a la biblioteca del museu i et prepares una merda de les teves. Estàs a punt? Queden 2 frases. I vosaltres també sabeu de sobres que som nosaltres els qui tenim el poder i ells només tenen la por que els hi prenguem per destruir-lo per sempre. Fins aquí la meva inútil i absurda... No el treu del museu. Feu el que feu, no el treu. No el treu a la llibreria del museu. 4 gruixuts estudis d'arquitectura en còmic, el cos de nom Chomsky en estudis teòrics, unes sapes d'en Batsky, molt pocs boi alegòric, un domini d'en Kandinsky, un xiquets en calòrics. Feu el que feu, no el treu a la llibreria del museu. Feu el que feu, no el treu a la llibreria del museu. Clauers, espais, invaders, llibres al cantilado, catàlegs sobre Xbox que no valen ni un xavo, documentals exòtics de paves amb bigoti, pagats amb era camí, per en... Feu el que feu, no el treu, no el treu a la llibreria del museu. No el treu. Feu el que feu, no el treu, no el treu a la llibreria del museu. Del museu. Una merda, és igual. Ja està. És el cantant de Valius, ara us encantarà una de Valius, sisplau. Que tu ho volies fer. Bueno, no, vull fer una altra. És una merda. És com d'animador de... infantil, però és igual. La llei és il·legal, la llei és il·legal, la llei és il·legal, la llei és il·legal. La llei és il·legal, la llei és il·legal, la llei és il·legal. Qui és qui em pot dir què puc fer, què no puc fer? Qui és que em pot dir què puc fer, què no? La llei és il·legal, la llei és il·legal, la llei és il·legal.